De eh, sin duda, que... eh, señor Campins, la suya ha sido la intervención más política de las que hemos tenido en las dos sesiones. Yo quería hacer primero una pregunta. ¿Usted firmó una adhesión a Josep Jucas Rovira a la candidatura que, enca... que encabezaba en las elecciones al Parlamento de Cataluña? No me recuerdo, pero es muy posible que sí. Tengo simpatías para partido. No lo dudaba. Usted afirmó que el modelo, el modelo todo puede llevar a la bancarización y a la españolización de las cajas. ¿Exactamente qué es la españolización de las cajas para usted? La, la pérdida de la capacidad de decidir eh, desde Cataluña. ¿Y a usted dejar una caja quebrada con 12.050 millones de euros en ayudas públicas que hemos pagado todos los españoles? ¿Eso es el modelo catalán de cajas para usted? No, no, eso es el modelo diseñado. Això és el model dissenyat eh, per qui té la capacitat de dissenyar-ho, que és el govern espanyol. Aquí hi ha hagut uns errors, aquí hi ha hagut uns errors de gestió per part de molta gent, de, de tot el sector, però el model, el model no l'ha dissenyat el senyor Loza ni el senyor Tudó. O sea, yo que, me, para que me entienda, si usted tuviese que poner en orden los responsables, yo le digo tres nombres, me los ordenar, digo, por los responsables ¿eh? de la situación actual de la caja. El, ¿Los equipos gestores, el Banco de España o la Generalitat de Catalunya? ¿Cuál sería el orden? Eh, bé, abans ho he comentat però ho repeteixo. Eh, hi ha uns responsables globals, que és bàsicament el Banc d'Espanya, i uns responsables concrets, per tant, corresponsables, que són els gestors de l'època del senyor Loza. O sea, que fue el Banco de España el que obligó una exposición inmobiliaria a los gestores de de Cataluña Caixa, fue el Banco de España el que obligó, obligó, eh, digo, obligó no han acabado, señor Campín, sí, usted se ha explicado ampliamente. Sí, sí. Le pasa como a mí, que se, es que se, se Eh O sea, el Banco de España obligó a la exposición inmobiliaria, obligó a Procam, obligó a la inversión multi multimillonaria, milmillonaria en productos inmobiliarios. El Banco de España obligó a la expansión territorial del Cataluña Caixa. O sea, el Banco de España es el responsable de las decisiones adoptadas en el Consejo de Administración o los equipos de gobierno de Cataluña Caixa. Esa es la pregunta que le formulo, ¿eh? El Banc d'Espanya és responsable de no haver evitat la deriva, eh, la deriva que van cometre unes quantes entitats. Yo Yo si, si quieres, señor Campis, yo, yo le rogaría lo mismo que le he rogado. Yo intento hacer preguntas concretas. Yo entiendo que usted tiene ganas, ganas de explicarse, nos pasa a todos, pero me gustaría que se ciñese a responder lo que le pregunto. Y en algunas veces puede ser sí o no. Yo le pregunto, ¿los responsables en la toma de decisiones estratégicas a la hora de exponer al crédito inmobiliario cataluña Caixa y de tomar la decisión de la expansión territorial fue el Banco de España o el equipo gestor? Escolti, jo pel que hi ha pres en aquesta comissió aquí cadascú respon en funció del que sembla més adequat perquè la gent entengui la seva manera de pensar. Per tant, no, vostè està aquí sí per respondre no... les preguntes que este diputado le formula. I vostè sí... pot decidir si les contesta o no les contesta. Aquesta formulada d'aquesta manera no la contesto. Molt bé eh de los responsables de la claro, no no la contesta usted porque evidentemente usted viene aquí a yo una vez una pregunta. ¿usted se ha reunido con algún responsable de esta comisión, algún portavoz de algún partido político, algún responsable político de esta comisión para preparar comisiones anteriores o futuras? No, me he reunit per parlar del pla de reestructuració en tots, excepte eh jo personalment en tots excepte amb el seu Que va a venir una otra compañía del, del sindicato Ustedes, como responsables en el Consejo de Administración, por lo que usted ha indicado, de 2000 a 2001 directamente su, su sindicato, y 2010-2011. A partir de esa presencia 2001 2001 y 2010-2011, ¿cómo puede inferir usted toda la reflexión que ha hecho más propia de un técnico formado en análisis? de l'evolució del sistema financer espanyol que no una persona que representa un sindicat. Bueno, és que eh, és molt suposar que una persona que representa un sindicat no tingui capacitat d'anàlisi. Jo fa 39 anys que estic analitzant entitat, la meva entitat, el sector, per tant, crec que tinc capacitat d'anàlisi. Y cuando ustedes estaban en el Consejo de Administración, no tienen la capacidad de denunciar lo que estaba sucediendo, porque en el año 2000-2001, aunque sean breves periodos de pertenencia al Consejo de Administración, ustedes tuvieron la capacidad y la obligación de determinar que las decisiones que estaban adoptando los diferentes consejos de administración estaban siendo erróneas, porque podían afectar, como al final afectaron directamente a los impositores. ¿Ustedes cumplieron con su obligación dentro del Consejo de Administración? Mire, eh, si me em permite, hablando del 2000-2001. Eh, li vaig enviar una carta al senyor Serra Ramoneda dient-li en la reunió del Consell d'Administració del dia 13 de novembre se'ns va presentar un projecte del pla estratègic per al període 2002-2004, tot informant-nos que la comissió executiva ja havia estat informada en dues sessions amb anterioritat. Atès la transcendència i l'ambició del pla, atès també que la presentació va durar tot just una hora i atès també que m'han obert diversos interrogants sobre el tema, m'agradaria mantenir una o més reunions de treball amb els tècnics responsables de la confecció del pla a fi i efecte que el meu vot en la reunió del Consell que decidirà l'aprovació del pla estratègic que es fonamenti en un coneixement suficient de l'esmentat projecte. No vaig obtenir les reunions sol·licitades. Eh, la solitud del sindicalista en els consells d'administració de les Caixes eh, feia molt de fred allà dintre i teníem poca capacitat de que se'ns fes cas. Però vostè sabe que com consejero tenia el dret a recibir tota la informació que vostè requeria... ¿Y la obligación por parte del de equipo gestor de proporcionársela? Sí, pero si no te la donan, la única alternativa es en, en el jutjat. ¿Lo anunció usted al Banco de España? No. no. Como mínimo, en este caso, los responsables de no dar la información adecuada fueron los, el equipo gestor, ¿no? Sí, sí, és evident. En aquest cas està claríssim. Sí, sí. Si usted tuviese que hacer un, no sé si un ranking, como veo que los rankings no me los contesta, pues por los porcentajes. Los porcentajes de la responsabilidad, si el 100% de la responsabilidad en la toma de decisiones de los equipos gestores, ¿eh? no se voy a poner usted fácil para que usted me la deriva a la sino en la parte que le corresponde a los equipos gestores. Yo le voy a dar un, a usted unos nombres, usted, si usted así lo desea, porque está en el de derecho a no contestarme, dígame qué porcentaje de responsabilidad sobre la responsabilidad de los equipos gestores. tienen las personas que le voy a citar. Señor Serra Ramoneda. A, a veure, si em diu quants, repartiré percentualment per quadrar. No són muchos. No, no són muchos. 112... Son importantes y nos han costado muy caros, pero no son muchos. Son el señor Serra Ramoneda, el señor Narcís Serra, el señor Fernando Casado y el señor Adolf Tudo. Vale. Seré, seré. No son muchos, fíjese. Pero son pesos pesados. A nivel de indemnización, mucho. Sí, els presidents, diguem-ne, no? M'estava comentant. El Serra Ramoneda, eh, potser, eh, com a president, potser el, el 50%. El senyor Serra Narcís, Narcís Serra, potser, no ho sé, estic... és una aventura. Posi-li un, un 30%. El 5% sí que li posaria jo al senyor Casado, o, o un 3%. ...y la resta, para em que cuadre, me habla que serían 20, 25, 50... ...sería un bin un, un al señor Tudor. 15, un 15, ya sabía yo que no Un 15. Hay un tema que me preocupa profundamente... ...que, fue saber, que es saber quién determinó que se... Cambiase eh, el ahorro de los impositores por productos de, de riesgo. Y me gustaría, como usted sabe tanto, aunque no estuvo, me gustaría saber si usted tiene conocimiento de quién ordenó desde el equipo de gobierno, de, los equipos de gobierno, desde el Consejo de Administración, para que se produjese ese cambio entre productos de ahorro a productos de inversión en las oficinas. Yo, para la experiencia. per l'experiència que tinc respecte a la meva etapa al Consell d'Administració, que no es va parlar absolutament res del tema de les preferents, dels híbrids, parlo del 2011, eh? i que era una època mm, que, que ja estava clar que es, que es complicava aquest assumpte, si no es va parlar res en aquest moment, pressuposo que tampoc no es devia parlar eh, massa de, de la gestió del tema. És evident que les emissions les aprovava el Consell, sembla lògic, no, no dubto que fos així, però però perdó però el fet de el fet de qui va indicar jo penso penso, no n'estic segur penso que devia ser el comandament executiu Entengo. Señor Cañas, le recuerdo que me quedan tres minutos. Tres Gracias, minutos, Presidenta. Diez... Se, señora Raquel Puch, también le agradezco su, su presencia en esta, en esta comisión. Usted, como representante también del, de los, del sindicato de, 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 de Ahorratea, de Cataluña. Yo sigo insistiendo en este. Usted, en unas declaraciones, decía que el 90% de los trabajadores creían realmente que estos productos, los productos híbridos eh, referentes y especialmente deuda duda subordinada, eran, eran, eran de perfil conservador, es decir, no, no suponían riesgo para él. El... Pero yo quiero saber cuándo se ordenó, cuándo se dijo a los directores de las oficinas o a aquellos encargados de comercializar estos productos que hicieran el cambio, es decir, que indicaran a los ahorradores que cambiasen sus plazos fijos, sus productos de ahorro por productos de inversión. porque eso se tuvo que notificar, bien mediante circular, bien mediante formación específica. De alguna manera, alguien tuvo que decir, necesitamos capital y la forma de conseguirlo es sustituyendo los productos de ahorro por los productos de inversión. A veure, això no, no funciona exactament així. La, la Caixa crea un, les primeres emissions de preferents, correspon a l'any 1999 i 2001, com he dit abans. Llavors, en aquell moment es crea aquest producte com un, produ, un producte més de l'entitat, i es comercialitza, no es diu específicament que es canviïn, que es canviïn que, que tiene usted Lo centramos en la deuda subordinada, que ahí sí que eh, coincide con un momento de necesidad de capital por parte de la entidad y que, por lo tanto, había detrás de, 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 les como en las preferentes pudo una, colocar un producto financiero que podía ser útil, aunque después se prolongó el tiempo hasta que se hundió el mercado secundario. Pero en el caso de la duda subordinada por Cataluña Caixa, parece que hubo una voluntad directa de capitalizar la entidad mediante la emisión de ese tipo de producto y mediante el cambio del ahorro de, de los eh, ahorradores. ¿verdad? Sí, però als treballadors no se'ls va informar de que fos aquest l'objectiu. Eh? O sigui, en cap moment s'informa els treballadors de que l'objectiu de la missió de deute subordinat sigui per capitalitzar l'entitat. No. I habla d'un de 90% dels trabajadores, i el otro 10% qui són? Jo és es que el 90% què? Quan ho Sí, això? Eso, pues, miri, jo, pues mireu, jo aquesta és una notícia de de, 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 es de la del punt avui de gener febrer març de d'aquest any i diu textualment, Puig explica que Obracometas el 90% dels treballadors creien realment que aquests productes estaven just, justament concebuts per a perfils de clients conservadors. Pues m'imagino que el 10% restant són els directius els directius i la, la, la gent que té accés té accés al detall d'aquests de, aquest, productes això li demano jo ja a vostè, que, que és que va, va donar aquest, aquest 10% restant, de que sí que sabien que aquests productes no eren productes conservadors. No, no, aquests productes a la, a la xarxa d'oficines, i, a, i a més aquí tinc documents que ho proven, en les hordes de compra surt com un producte de perfil conservador i, eh, fins a finals de l'any 2010. Després això es modifica en el moment en què, en què comença a haver-hi la crisi, que, que es tanca el mercat, de, de el mercat de secundari, però no, però fins llavors era un, un, producte que es definia com a, per un perfil conservador. Sí, però aquests productes se siguen comercialitzant en alguns casos com a producte conservador fins a 2011, en alguns casos. Sí. Y yo digo una cosa: aquellas personas que se encargaban de colocar estos productos a, las, a personas que no tenían conocimientos financieros y que no estaban indicando que estaban sustituyendo producto de inversión, de, de ahorro por inversión, esa, esa diferencia que yo, que me he reunido con numerosísimas personas, que todos insisten en que nunca nadie les decía que estaban adquiriendo un producto de inversión, sino que les confirmaban que era un producto de ahorro, ni eso sabían las personas eh, que trabajaban en las oficinas y que colocaban estos productos a, los, a sus clientes. Clientes que confiaven en ells plenament. A veure la informació que tenien les oficines fins a Bé, jo li dic la data exacta fins al novembre del 2012. Val? Era que eh, concretament amb les subordinades. Eh, els clients rebrien el 100 de la inversió al seu venciment i això mm, amb documents oficials amb, amb escrits amb, de... amb diversos escrits de l'entitat fins al 29 de novembre del 2012. Això és el que arribi a les oficines. En el moment en què es presenta el MOU i que es veu que, que des d'Europa hi ha aquesta indicació doncs, de que han d'assumir una part de la pèrdua o una part del capital per, per, per els diners que porta a Brussel·les, llavors és en el moment en què, en s'informa els empleats que prudència. Però fins a aquell moment eh, el missatge era que el client tindria el 100% del nominal. Sí, però jo insisto, ningú Trabajador de una entidad financiera desconoce o ignora la diferencia entre un producto de ahorro y un producto de inversión. Por lo tanto, cuando uno se dirige a un cliente de confianza, de toda la vida, y sustituye su ahorro por una inversión y no le informa, está voluntariamente obviando, digamos, una realidad. Yo para el caso para los compañeros eh, sí casi informaba, sí informaba que era un producto de inversión, las estadísticas del producto de inversión si fuese así seguramente Se la, la ratio de, la ratio la ratio de de en este caso de, de éxitos por parte de aquellas personas que están llevando minutos. al arbitraje este tipo de productos eh, no indica que fueran informadas convenientemente a, a, yo, a mí me gustaría poder escuchar eso lo digo con sinceridad que los directores de oficina y de aquellas personas que comercializaban estos productos fueron presionados fueron presionados, como así algunos dicen, fueron presionados para comercializar este tipo de productos no informando convenientemente a los ahorradores. Me gustaría poderlo escuchar. No, que jo li dic el que va passar, i més ja ho he explicat abans. Aviam, efectivament que van ser pressionats per, per, per comercialitzar aquest, eh, aquest producte, però és que els empleats ni tota la no disposaven de tota la informació, la informació era molt confusa. I, i, i per tant ells um, donaven unes garanties es, es, pensaven que estan donant unes garanties que realment després s'ha vist que no estaven donant però en, tot, en els documents que ells tenien de comercialització en el catàleg de productes ells aquell producte el, el, el percebien com un producte pues, segur. I sí que hi havia empleats que van ser més reticents doncs perquè potser, tenien més coneixements més formació i sí que van ser més reticents i es van rebre pressions. Evidentment que es van rebre pressions i abans ja he llegit un correu on, on es veia clarament quin tipus de pressions rebien els empleats. Els Raquel yo, yo tengo muy claro es decir yo lo que quiero saber. Sí. Quiero saber mi grupo, es quién presionó. Quiero ponerle nombre y apellidos. Yo sé que los responsables no son las personas que estaban en las en las cajas, que, como usted muy bien ha indicado, están sufriendo muchísimo esta situación. Muchísimo. Eh, porque tenían la confianza con los clientes. Están patidells Però... i estan patits els empleats perquè ells tenen la sensació que han enganyat no per iniciativa pròpia, Por sinó perquè algú els ha si engañat. Pero queremos lo mismo, señora Raquel. Queremos lo mismo. Quiero saber con nombres y apellidos quién ordenó comercializar estos productos. Quiero saberlo. ¿Quién sí sabía lo que significaban y quién ordenó esto? Para poder eximir de responsabilidad está a aquellas clar, personas. Está aquí, de, de... ¿Quién, dígamelo? Pues la Dirección, la direcció, equipo Directivo. Equipos Directivos, no el Banco de España. No, el que passa al Banc d'Espanya, pel que sembla, tenia prous indicis i prous coneixements per saber... Perquè diu el senyor Campins. Que s'estava fent... No, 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 perquè diu el senyor Campins, perquè hi ha un, un document dels propis inspectors del Banc d'Espanya que ho corroboren. És a dir, el Banc d'Espanya, quan, quan comencen a sonar les alarmes de que això s'està fent malament, hauria d'haver actuat, no? Entenc jo, o és que el Banc d'Espanya no... No pinta res aquí, ¿no? Yo creo que sí. Pinta, que... pinta, pinta muchísimo, evidentemente. Pinta Tiene una cuota de i... responsabilidad, ah, pero yo ah, también quiero, que... quiero, quiero, quiero decir una cosa, no sé si es el ejemplo. Cuando hay una señal de tránsito que pone mm, límite 120 por hora y alguien que conduce un autocar se pone a los 140 y lo hace volcar, el responsable no es el que no ha puesto el radar ni que ha puesto eh, los guardias de tráfico, la policía de tráfico, Mossus o Guardia Civil a 200 metros para impedirlo. O sea que el que con un autocar. Lleno de personas, se ponen 240 cuando una vía ponía 120. Gracias, señor Cañas.